La volta al món a peu. Dia 6. Bon dia a tothom. Des del far de Sant Sebastià i Llafranc. Espectacular el paisatge, el mar allà per despertar-se. Molt bona nit. Després us ho explico. Nit freda, pel que sembla. Jo he mirat la temperatura del Meteocat de l'estació més propera, de Palafrugell, i la mínima era de 1,4. Això és fred. Però jo he de dir que dintre el sac, dintre la meva tenda, no he tingut fred per res. He estat molt bé. Inclús hi ha hagut un moment que he tingut calor i m'he hagut de treure un parell de peces de roba, o sigui que imagina't. Bé, ja sé que esteu pensant, Enric, enfoca una mica més amunt, que no se't veu la cara. No, ja ho faig a propòsit. Us estalvio aquest patiment. Perquè pensareu que estic cansat i he tingut mala nit, i no, la veritat és que he tingut molt mala nit. Bé, anem a veure. Gràcies a l'aventurer Alcasa per regalar-me aquest got. Em faré el primer cafè amb fogonet del viatge. Ui, i la tapa on està? Aquí. Hauria de ficar, suposo que la pantalla antivent. Bueno, en alguna cosa ajuda, suposo. Que espectacular la sortida del sol d'avui, aquest matí. Buah, increïble, Increïble aquesta zona. No havia vingut mai aquí. Havia estat sempre per Tossa, Sant Feliu de Guíxols, però Llafranc, Calella, Palafrugell no havia pujat tan a dalt. Bé, toca anar en direcció a Tamariu, on m'espera un aventurer que em vol conèixer, i després a Begur, un altre que ja coneixo i que molts de vosaltres també coneixeu, o alguns de vosaltres. M'he trobat una dona passejant un gos que m'ha dit que el camí de ronda des d'aquí fins a Tamariu està tancat. El camí de ronda aquest anava fins a Cala Pedrosa, que és on tenia jo pensat acampar aquesta passada nit, us en recordeu? Doncs sort que no he anat, perquè m'hagués trobat l'accés tancat. I amb aquests penya-segats a saber on acampava. Bueno, per aquí dalt encara hi ha zones una mica planes. Bueno, jo crec que alguna cosa haguéssim trobat. Per cert, abans que em critiqueu per anar per la dreta, potser no es veu quan gravo, però darrere de l'avió aquesta, de la barrera, sol haver-hi un camí aquí a l'Empordà, o bueno, per aquesta zona, que pots caminar per la dreta. És apartat de la carretera, per això molts cops és per la dreta, encara que soc conscient de que el bo és anar per l'esquerra. Però no sempre s'ha d'anar per l'esquerra, Si hi ha un voral generós a la dreta i a l'esquerra no, ves per la dreta. Si hi ha una curva tancada, sense visibilitat, has d'anar sempre pel costat que t'afavoreix, és a dir, pel costat que et poden veure més. Això és molt important, No agafeu per l'esquerra sempre perquè sí, perquè si és una curva tancada pot ser molt perillós. Doncs Tamariu, una altra vila que no havia visitat mai, maquíssima a aquesta hora del dia, buah, increïble. Segur que la posta de sol deu sortir des d'allà i mireu. Genial, tu. Atenció, que hi ha un gos aquí que vol jugar a la piloteta. M'ha deixat aquí la pinya perquè vol que li tiri. A veure, cap allà. Ja. No l'he tirat massa fort. Aquí, porta. És molt llest aquest gos, Vinga, cap allà, ara cap allà. Marcos! Hola, senyor. ¿Qué tal? Doncs molt bé. Aquí en mi lugar favorito de O sigui, tu ets de Tamariu o...? Yo soy de Esplugas, como tú. Ah, ets d'Esplugues? Sí. Segurament m'ho has dit, però no me'n recordava. Sí. Molt bé, i vens aquí perquè tens... Desde 1985, porque tienen mis padres un apartamento aquí. Quin luxe, no? Jo és el primer cop que vinc i és una passada. No serà l'última. Doncs segurament no. Doncs què, anem a fer un cafè o què? Sí. Vinga, som-hi. Arribant a Begur. No he gravat res, tram poc destacable del GR92. Que bo que és parlar amb la gent dels jocs. Perquè el Marcos m'ha dit que
que el camí de ronda estava molt guai, però que no tenia continuïtat, és a dir, que era com que havies d'anar sortint i entrant, i, bueno, doncs res, doncs pel GR92, que també està bé. Val, ara quedo amb el Josep Massaguer. Alguns el coneixereu perquè escriu molts comentaris al meu canal de YouTube. I res, farem un altre cafè, que també em ve de gust. Tercer del dia. Buah, increïble, des d'aquest balcó de Begur. Mireu, és que es veu quasi tot el Pirineu, eh? Allà és el Puigmal, crec. I després tota la zona de Baiter, allà, les muntanyes nevades... I un d'aquells deu ser el Canigó, jo crec. A punt d'entrar a Cala Sa Tuna. Gràcies, Josep, per convidar-me a tot, tampoc m'ha deixat pagar. I, com veieu, estic a Sa Tuna, reprenem el camí de ronda. En Josep, que és un pou de saviesa, m'ha dit que aquest tram és bastant accessible, és molt maco, buah, flipa amb les onades. I sí, totes les cases blanques, totes tancades, i estimosament, brutal. També m'ha explicat una història molt interessant, que és, clar, per què es diu Sa Tuna, no? Sí, el sa és el que fan servir a Mallorca, i aquí estem a Catalunya. Doncs és molt interessant. Resulta que pels anys 1700-1800, tota Catalunya feia servir el sa. I va ser pel tema de la influència d'idiomes estrangers, com el castellà i el francès, que va anar canviant el la. Però, clar, els llocs que era molt difícil accedir, com aquests pobles de la Costa Brava que tenen un munt de curves per anar-hi i que no hi anava ningú perquè no tenien ports importants, doncs es va mantenir aquesta manera de parlar antiga. I, evidentment, també a Mallorca, que aleshores només s'hi podia accedir amb vaixell i era molt complicat. I per això s'han quedat aquests noms. Curiós. Següent cala. Aigua freda. És que fa un dia espectacular, avui sí, no com ahir. Mireu quin cel blau. És que ni un núvol, absolutament ni un núvol. Brutal, m'encanta. Ja s'acaba el camí de ronda. La Costa Brava no s'acaba, però ara ja enfilarem més directament allunyats de la costa, llavors m'agrada aprofitar aquests últims instants. Famosa platja de l'Illa Roja. Uau! És increïble, eh? No sé si està oberta, sembla un pèl perillosa, no sé si baixaria, però ostres, brutal, eh? (14:37). Bona tarda des de la platja de Pals. Final del camí de ronda. Espectacular, tu, res de vent, fantàstic dia. Aquest lloc té una història molt interessant, mireu, us l'explico. Imagineu-vos, any 1959. Enmig de la Guerra Freda entre Rússia i Estats Units, la CIA decideix muntar una emissora de ràdio per emetre propaganda anticomunista als països soviètics. Clar, als Estats Units no podia anar a aquells països a instal·lar antenes de ràdio. Què va fer? Va arribar a un acord amb Franco i aquell any, el 1959, va instal·lar just aquí, a la platja de Pals, unes antenes de ràdio gegants que feien arribar les emissions de propaganda d'aquí fins a Rússia. Brutal. Eren les antenes de ràdio més potents de tota Europa i no sé si de tot el món. Tinc un vídeo d'aquelles antenes i he intentat fer una foto de com és l'abans i el després. Ara hi ha aquests edificis aquí. Més o menys crec que ho he enquadrat bastant bé. Així quedava. I clar, va acabar la Guerra Freda, va acabar tot, i les antenes estaven aquí que no tenien cap ús. I l'any 2006, és a dir, fa 4 dies, les van enderrocar. I aquí és on entra el col·laborador i patrocinador d'aquest vídeo, Demeter. L'empresa Demeter va enderrocar aquestes torres, atenció, amb mètode de voladura amb explosius. Veureu el vídeo? Increïble, increïble. Sí. L'empresa Demeter és especialista en enderrocs de qualsevol mena des de fa més de 30 anys. Si necessiteu qualsevol enderroc, moviment de terres o descontaminacions, entreu a la seva web i poseu-vos en contacte. Demeter, moltes gràcies per patrocinar la Volta al Món a peu. Imprevist d'última hora per no fixar-m'hi bé. Jo havia traçat la ruta amb el mapa aquest, el Mapi,
i m'indicava que creués el Ter per la desembocadura, no m'hi havia fixat. Però clar, jo no sé com està la desembocadura del Ter, no sé si es pot passar, no sé si està l'aigua alta, baixa, no sé si m'hauré de mullar només els peus o hauré de treure unes sabates i simplement... no ho sé. Llavors no vull liar-la i em desviaré fins a Torroella de Montgrí, que hi ha el pont oficial, i passaré per allà. Clar, això és un problema bastant gros perquè són, això, quasi 2:30, 3 de la tarda. Queden 10 quilòmetres fins a Torroella, així que arribaré allà a les 5 i pico, que ja començaria a ser fosc i em quedaria 10 quilòmetres o 15 més fins a la zona d'acampada teòrica. Per tant, doncs hauré d'improvisar, com sempre. Ai, ai, ai. Arribat a Torroella de Montgrí. 5 de la tarda, es va fent fosc i ara he quedat amb una altra persona que vol conèixer-me. Realment no, ja em coneix, vam quedar abans de sortir. És un seguidor que li fa molta il·lusió això de la volta al món a peu i res, doncs aniré a prendre alguna cosa i després no sé on acampar. Doncs aquí tenim en Ramon de Terrassa, que té una casa per aquí, per Torroella de Montgrí. Què tal? Molt bé, molt bé. Esperant que passessis per aquí per trobar-me amb tu. Doncs ha sigut una gran sort que m'hagin fet desviar pel tema aquest del Ter. A veure, el Ramon s'ha passat 3 pobles i diu que m'ha reservat... Una habitació aquí a la Font de Mitjà per descansar i una dutxa. Ostres, tu. Bueno, moltíssimes gràcies. Increïble, no? Valoro molt el que estàs fent, lo valoro molt. O sigui, és una gran cosa. Jo personalment t'agraeixo tota aquesta generositat. Quan arribi a França, a Itàlia, ja s'acaba perquè ningú coneixerà, però bueno, ara de moment aprofito tu. Moltíssimes gràcies. Me n'alegro molt. Doncs m'he trobat una altra persona, com et dius? Em dic Angelina. Diu que tinc sort que no hi ha tramuntana, no? Sí, perquè tindries problemes amb la tenda. Tindries problemes de que... Bueno, hauries de buscar un lloc arrecerat, vale? Aquesta època és normal o estic tenint sort, llavors? Sí, aquesta època... Mira, la setmana passada era molt forta, sí. Per mi, el pitjor fenomen meteorològic de tots és el vent. Doncs mira, per això que avui tindràs una nit tranquil·la. Moltes gràcies. De res, seguint. Super habitació. Moltíssimes gràcies, Ramon. És una passada. Lavabo, 2 llits, ample, fins i tot hi ha una tele. Avui 30 quilòmetres. Avui més de 30 quilòmetres i més de 600 metres de desnivell positiu. Avui ha sigut un gran dia. Ha sigut un gran dia. He fet un parell així de missions secundàries. Surten 30 quilòmetres, però en realitat no he avançat gaire, perquè he anat fent bastanta ziga-zaga i tot el tema aquest del Ter, que he hagut de desviar, clar, no m'he pogut avançar jo en línia recta, no? Però bé, en fi, estic content perquè ho he gaudit bastant. Refrescos ara per la tarda, cafès, 3 o 4, crec que 4. Persones amb les que he parlat, ja no comptaré els cambrers del bar, perquè en realitat no és una conversa. Persones així tal, 4 seguidors. Diners gastats, avui 18 euros, rècord. Perquè quan hem anat a prendre alguna cosa amb el Ramon, doncs he aprofitat per sopar, per estalviar temps, per optimitzar, doncs he aprofitat per sopar i evidentment he pagat jo, perquè no podia ser que em pagués tot, saps? Evidentment. I vosaltres direu, ostres, Enric, doncs que bé, has pogut venir a una habitació i relaxar-te, descansar... Molt agraït de l'habitació, però no. No. Porto més de 3 hores treballant amb el vídeo d'avui i amb el reel i amb totes les històries. La part del dia és la part del gaudi. És la part del caminar i de gaudir i tal. Gravo també. I la part de la tarda-nit és un altre tipus de gaudi, però és feina. És la part de la feina, de treballar, de pujar aquests vídeos que tant us agraden. En fi, demà és dissabte i demà venen els meus pares a fer-me una visita. Fins demà.